Hola, em dic Marta Manchego, soc del Club Natació Sant Feliu, que és el club on m'he criat, i actualment estic jugant per la posició U2, que per qui no sàpiga és una de les posicions d'allà. Considero que el waterpolo és un esport minoritari, encara que avui en dia a poc s'està donant més visibilitat. Per exemple, a nivell internacional s'estan donant grans resultats. Penso que el waterpolo és un esport molt sacrificat, són moltes hores diàries d'entreno i sovint amb pocs recursos, i per tant penso que és un esport que es mereix créixer.